qui ha dut la relació amb les entitats i associacions, per respondre, ells millor que jo, les preguntes de detall, els dubtes que tingueu respecte al funcionament de la mostra, que de fet la sessió és per això. Molts dels temes de la peça Carmina Burana. I clourà amb aquesta acció de la Fura dels Baus. I, per exemple, recordeu-vos que el fet que les entitats que teniu adjudicat un estant o un lloc a la mostra... L'alcalde per aquests dies, si s'aproparà per allà, a quin dia i a quina hora, aproximadament. No sé si tenim coincidència amb la persona que abans ha dit que necessitaven disponibilitat de vehicles per portar. El dimecres a les 6. Això és que no hi hagi? Mireu per fora, això fa 11 metres d'altura. Fem 8 pisos, que és el que es buscava amb aquesta acció. De fet, de la mostra, aixecar-lo i fer-ho per sort. Creo que este primer contacto vale la pena aprovecharlo y teniendo técnicos de emergencia. Doncs lògicament el seu guió ja està escrit, que diu no sempre constantment. Molta gent segurament que era partidari d'aquesta tercera via, d'aquesta opció, té totes aquestes característiques bones, però el que no vol és ser plural de cap de les maneres. Després tindrem l'Associació de Joves Equatorians de Catalunya. Després l'Associació de Veïns i Veïnes del Parc de la Vall d'Hebron. L'Associació de Festes de la Teixonera Mas pel Sol Manifest. Aquest aplaudiment per totes. A la mano. Es un bolso. Ahí. Súper vegetativo. Només respondre una mica les inquietuds econòmiques. L'euro és impossible que desaparegui com a moneda de Catalunya. És impossible. No.
per mi un voluntari és el punt d'entrada que fa allò que vol, en el sentit profund del terme, de voler, que vol dir... Nosaltres treballem a favor d'un col·lectiu que són els que estan en situació d'exclusió social. Explicar-nos amb aquests moviments, probablement, la gent espontàniament... Té, tienes abdominals com les té i intentarem fer millor. Girarem els palmells i començarem a volar. No pot tregar tant, quan se sent el bo, perdona la boca. Vinga, comença el ritme. Entrat a la... Braços a baix. I començo a construir la fe. Així t'acostumes que no passa res. Sí, amb això li direm que ens posi blanc. Bon dia a tothom, bona diada de la Mercè i moltes felicitats a les Mercès, que no sé si n'hi ha aquí, però moltes felicitats. To my story of a gallant Daisy May, lazy Daisy May.
amb la capitalitat europea del voluntariat per a Barcelona, que ha estat l'any 2014. Això ho vam saber d'una manera una mica més ràpida, per exemple. Vosaltres fareu. Un aplaudiment per ell. Molt bé. I sonava bé la sonorització? Esto es raro. Lo único parecido... Gracias.